Hola, bé, jo us parlaré sobre regles que afecten quotidianament el nostre joc i també sobre algunes situacions que ens trobem al nostre recorregut i no sabem com actuar o com solventar-les. Del primer que parlaré, i perquè moltes vegades molts m'heu fet la pregunta, és sobre l'horari de sortida. Bé, sapigueu que l'horari de sortida el posa el comitè de la prova. És a dir, el comitè és el que ens designa amb qui i en quina hora sortirem. Nosaltres, els jugadors, no podem canviar-ho. Si sense permís d'algú del comitè, sense permís d'una persona designada pel comitè, nosaltres ens canviem de grup, estem desqualificats. D'acord? És a dir, l'horari s'ha de respectar a no ser que algú del comitè o designat pel comitè, que en molts casos pot ser l'stàrter, ens autoritzi a fer-ho. Bé, quan hem d'estar al tir de sortida? Hem d'estar preparats al tir de sortida a l'hora que ens ha dit el comitè. És a dir, si el nostre horari és a les 9:30, nosaltres hem d'estar al tir de sortida preparats per tirar. D'acord? No podem arribar més tard d'aquella hora. Si arribem dins dels 5 minuts més tard de l'hora designada pel comitè, tenim 2 cops de penalització. Si tiréssim perquè en aquell moment l'stàrter ha marxat abans del nostre horari de sortida i dintre dels 5 minuts, també tindríem 2 cops de penalització. És a dir, tenim una franja amb 2 cops de penalització si no arribem al nostre horari de sortida, si no arribem al tir de sortida, a l'hora que ens ha designat el comitè i estem preparats allí. Quin és? 5 minuts després, 2 cops de penalització. Si sortim 5 minuts abans, també 2 cops de penalització. Què succeeix quan aquesta franja ens la saltem i arribem més tard dels 5 minuts o sortim abans dels 5 minuts? Doncs que el jugador està desqualificat. Bé, és importantíssim estar a l'hora al tir de sortida preparat. Us aconsello que arribeu 5-10 minutets abans perquè així us assegureu no estar desqualificats i també us assegureu almenys aquests 2 cops de penalitat. Adeu.